som el quart digital català amb més visites. Del que passa a la política catalana des d'un punt de vista que no trobaran els altres mitjans subvencionats. Hi ha gent que us titlla a vosaltres després d'això de donar ales a l'extrema dreta i tot això, no? I vosaltres a l'Aliança Catalana li doneu suport o sou totalment neutres? Què en penses del show Puigdemont que ha passat aquesta setmana passada? O sigui, una televisió que ens costa més de 300 milions d'euros als catalans cada any, que es dediquin a fer en moltes ocasions directament propaganda política. Hola, benvinguts a la Catalunya Woke, el podcast d'ordre desordenat de notícies que explica la decadència de la nostra estimada i odiada Catalunya. L'ecoansietat no és res més que l'angoixa que sentim moltes persones quan ens enfrontem a la qüestió del canvi climàtic. Trobàvem que cada dia, pràcticament cada dia, hi havia una notícia delirant a nivell ideològic a Catalunya, no? I vam veure que hi havia recorregut. Jo sempre he considerat que woke no és el mateix que ser d'esquerres. O sigui, woke és un pas més. És, de fet, fins i tot trair bona part del que hauria de ser d'esquerres. Per mi, el personatge més woke de Catalunya és clarament que va dir que s'havien de prohibir els gegants. Que tenia tot de pèls aquí, tio. Com? Bueno, i què? Sí, això. Ara de cop he transformat. A la regatera, diguéssim, a la regatera, el canalillo, tio. T'has deconstruït en directe. Vaig quedar com, què? No ho sé, tio. Després em pensava, igual és Travelo i tinc una sorpresa ara. No! Vinga, Andreu, següent pregunta, sisplau. I què? Sí, Era peluda i prou. Sí. Hem de patir nosaltres per la imatge d'aquest senyor. És curiosíssim. Sí, perquè hi ha el nostre logotip a darrere. Clar. Ell no té cap fan a dia d'avui que pateixi per la transfòbia. Això és veritat. Escolta, aquesta pregunta us la faig a tots quatre. Gràcies. A la vegada, tots quatre. A la vegada, llavors respon el més ràpid, que no puc respondre. Creus que la Sotana, per exemple, no ho saben però són un podcast de tendència woke? Casar-me però perquè és una dona i els homes hauríeu d'extingir-vos i el viol... Totalment d'acord. És la rebassada. Penses que també és un podcast de tendència totalment woke? Perquè tu ara ja no ets independentista, no, Arnau, o què? Això és l'escaquima. Un tatuatge aquí he vist? Sí, bueno, varis. Ah, no, vas ben tatuat, eh? Sí, l'únic que no ho acostumo a mostrar, però sí. De la teva època més de punky, o què? Bueno, no et pensis, perquè tinc... De Riqui. Sí, bueno, sí, tinc alguna cosa de música, però també de reus i després dissenys normals. No soc d'aquells que tots els tatuatges tenen un sentit, no, simplement disseny i ja està. Les meus tampoc tenen gaire sentit, vull dir. Hi ha gent que sempre s'està intentant buscar un tatuatge i no se l'acaba, que tingui molt sentit i no se l'acaba fent mai. Exacte. Hosti, ara estic veient que el micro... Mira, ho poso aquí, perquè si no queda com... És que em tapava, feia una mica l'efecte... Sí, és veritat, semblava que tinguessis un trapezi molt més desenvolupat que l'altre, sí. Així no pilla l'efecte croma i ja està. Vale. A més, així se sentirà millor. Doncs, Arnau Borràs, com estàs? Gràcies per tornar a acceptar la invitació a l'Escaquimat, perquè és la segona entrevista que fem, però el primer, per raons que potser no cal esmentar, no el vam publicar. Com estàs? Moltes gràcies per ser aquí a ple agost. Sí, un plaer ser aquí perquè fas una molt bona feina per YouTube, pel teu canal. Segueixo els teus vídeos, el de Manresa, aquell que vas anar a un acte de Vox i tal, vull dir que fas molt bona feina i és un plaer per mi ser aquí. Com va? No agafes vacances, Arnau, o què? Perquè com a director de Notícies no et permets fer vacances o què? Vaig agafar uns dies. Fa unes setmanes vaig agafar uns dies, però ja està. Vull dir, de seguida al peu del canó, perquè més l'actualitat política, aquest any, allò que diuen de no, les redaccions, l'estiu és tranquil. Doncs la política catalana no ens ha permès tenir un estiu massa tranquil, però ja està bé i aquí seguim al peu del canó. Notícies és un mitjà de comunicació digital no subvencionat i tot i així és un dels més seguits al nostre país. Què creus que ho fa això, que tingueu tants seguidors, Què creus que ho fa això? A veure... Tants subscriptors, tanta gent que us llegeix... Sí, a veure, la notícia és segons l'OJD, que és una auditoria d'aquestes que revisa lectors i visites de mitjans,
Som, segons aquest auditor, som el quart digital català amb més visites. Això, primer, per un costat hi ha una part més tecnològica, que és l'editor que fem servir, que fa que ens arribi, la nostra informació arribi més gent mitjançant Google i diferents cercadors. Hi ha la part tecnològica i després hi ha la part de continguts, que sí que és veritat que a les notícies nosaltres oferim als lectors una visió diferent de la que hi ha a la resta de panorama mediàtic català, que al final, amb alguns matisos, alguns són més propers a Esquerra, alguns més propers a Junts, però al final la visió que tenen de Catalunya és pràcticament la mateixa. I amb nosaltres sí que tenim aquesta visió diferent i, per tant, jo crec que el que venen a veure és això, una interpretació del que passa a la política catalana des d'un punt de vista que no trobaran els altres mitjans subvencionats, que en aquest cas es diferencia de nosaltres, que ens permet ser més lliures i poder explicar una mica sense lligams el que passa aquí a Catalunya. I com el definiries, el vostre mitjà? Com el definiries, si l'haguessis de definir? A nosaltres ens agrada definir-lo com un diari d'ordre. Al final, portem 10 anys, sobretot, de política catalana, que hi ha hagut de tot menys ordre. Ha estat tot un desgavell. La classe dirigent ha acabat enfonsant Catalunya, que crec que això no és una afirmació massa subjectiva, sinó que pots veure l'educació, amb l'informe PISA deia que l'educació a Catalunya estava a la cua d'Espanya i també d'Europa. A nivell econòmic, un de cada 4 catalans està en risc de pobresa. A nivell de seguretat, ja sabem que la delinqüència està disparada a Catalunya. Llavors, hi ha hagut de tot menys ordre i nosaltres reivindiquem una mica aquest espai, podríem dir-ho d'alguna manera. I vosaltres en parleu sense embuts, no?, de depèn quins temes. Ara has dit això de la seguretat, no us fa por parlar d'aquests temes, no?, diguéssim. En parleu sense això, sense embuts, sense por. És que al final tu mires els diferents baròmetres del CEO i que fan ajuntaments i diferents administracions, i al final la qüestió de la seguretat és un dels temes que més importen i més preocupen a la ciutadania. Llavors, aquest bonisme de la majoria de mitjans d'intentar no tractar el tema o passar-hi de puntetes per aquests arguments que diuen de donar ales a l'extrema dreta i tal i qual, al final es tracta d'explicar el que passa a Catalunya. I les dades ho reflecteixen. A Catalunya tenim un problema amb la inseguretat, està cada vegada més disparada i, per tant, és absurd donar-li l'esquena. Hem d'explicar els problemes que preocupen a la gent i que, al final, per molt que no se'n parli als mitjans, tots anem a dinars familiars, fem cua al mercat o fem trobades amb els amics i en algun moment o altre sempre acaba sortint temes com la seguretat o la immigració o altres temes així més espinosos que la resta de mitjans no gosen tractar. Aquí és la clau, no? Toqueu, has dit la paraula espinosos, toqueu temes espinosos que l'altra gent, per por a ser titllats de no sé què, no en parla o en parla d'esquitlentes i vosaltres, en canvi, ho feu i punt, no? Tot i que també hi ha gent que us titlla a vosaltres després d'això de donar ales a l'extrema dreta i tot això, no? Perquè com és que E-Notícies veu ser, crec que potser l'únic mitjà de comunicació a Catalunya que no va vetar Aliança Catalana, mentre encara no estava al Parlament? Sí, va ser la nit electoral que nosaltres, juntament amb Girona Notícies i crec que 8TV, vam ser els únics mitjans que van poder accedir a la seu d'Aliança Catalana i al final es va generar una mica rebombori amb tot això, però simplement la seu d'Aliança Catalana, jo no hi he estat, però es veu que és molt petita i evidentment no hi podien cabre tots els mitjans que van sol·licitar poder-hi accedir. Llavors, pel que ens van dir, el que va decidir Aliança Catalana va ser deixar entrar els mitjans que els havíem tractat amb normalitat. Nosaltres, durant la campanya, i de fet i també un temps anterior, vam decidir tractar Aliança Catalana com el que és, que al final és un partit que es presenta legítimament en unes eleccions democràtiques.
Llavors, els van tractar com un actor més i ens van deixar entrar. Llavors, sí, es va generar molt de rebombori, però al final simplement és això, tractar un partit com un altre i ja està. Sí, no, això volia dir jo, que no els veu vetar a vosaltres, potser vetar no és la paraula. Vull dir això, que mentre es presentaven per les eleccions, feien les candidatures i això, doncs els veu tractar com un altre partit i parlàveu d'ells, mentre que TV3 no en parlaven, vull dir això. Com és que veu ser l'únic mitjà? Bueno, ja ho acabes de dir, no? Perquè els veu tractar com un partit més, no? Diguéssim. Sí, és que al final tot va sorgir... Nosaltres entrem a les notícies just a les eleccions municipals de l'any passat, que és quan la Sílvia Orriols aconsegueix ser l'alcaldessa de Ripoll. I en aquell moment ens n'adonem que és un partit que posa sobre la taula certes qüestions que preocupen a la ciutadania i creiem que és un partit que pot tenir recorregut en la política catalana. I llavors, al final, no és que nosaltres siguem més llestos que ningú, no es tracta d'això, però vèiem que seria una formació que a la llarga faria molt que parlar a la política catalana, no? I per això vam començar a fer-li un seguiment perquè creiem que era un fenomen interessant d'anar seguint i explicant. I llavors simplement és això, els van tractar com un més, mentre la resta de mitjans, els qui no la vetaven o la silenciaven, directament la criticaven obertament, no? Llavors, simplement és això. També altres partits com el Frente Obrero i no sé si cap més també, doncs, això els veu entrevistar, no?, per les eleccions catalanes. Vull dir, també els hi doneu veu, no?, a altres partits, doncs? Sí, a veure... Menys. No, a veure, nosaltres donem veu a absolutament tothom. Vull dir, per exemple, vam demanar una entrevista al, per sort, ja exconseller Joan Ignasi Elena i ens la van denegar, però anàvem a donar veu també a la Conselleria d'Interior, no?, perquè expliqués tots els temes aquests en relació a la inseguretat de Catalunya i tal, però van ser ells els que ens van vetar. Vull dir, nosaltres donem veu a tothom. El que passa és que només alguns han volgut accedir. Vam entrevistar també a l'alcalde de Calella, Marc Buch, que és de Junts. Vull dir que nosaltres donar veu, donem a tothom. Llavors, sí que és veritat que hi ha partits com Aliança Catalana o el Frente Obrero que en un moment determinat eren o són fins a cert punt marginals o que tenen poca representació, en el cas del Frente Obrero no en té cap, però que una mica el que et deia abans, creiem que posen sobre la taula certs temes interessants que la resta de mitjans silencien i que nosaltres creiem això, que pot ser interessant que tinguin aquest altaveu per poder explicar una mica què és el que defensen i què és el que rebutgen, sense nosaltres tampoc fer seguidisme, simplement deixem que parlin i que després la gent tregui les seves pròpies conclusions, que crec que això és un dels mals del periodisme a Catalunya, que es tracta el lector de ruc, no?, i que els hi hem de dir el que són. Recordo com una notícia, ara no recordo què era, crec que era de l'Orriols, que no sé quin mitjà, amb una sola notícia, va dir fins a 16 vegades que era en extrema dreta, no? Llavors, clar, vull dir, la gent que traurà les seves pròpies conclusions, la gent no és tonta, llavors tu deixes que s'expliquin i llavors el lector ja es farà la seva pròpia opinió. Com ho dieu vosaltres, allò del 324, tot el que vols saber, quan ho vols saber, feu com una frase i no sé com la feu, com l'acabeu. Crec que és que com ells vulguin que ho sàpigues o una cosa així, no? Perquè al final és que el tema de TV3, 324, de la Corpo en general és molt gros. O sigui, una televisió que ens costa més de 300 milions d'euros als catalans cada any, que es dediquin a fer en moltes ocasions directament propaganda política, totalment partidista, és molt gros. O sigui, el mínim que se li ha d'exigir a una televisió pública és un mínim de neutralitat o un menys d'igualtat d'oportunitats de totes les formacions, i TV3 peca moltíssim, però és que ho hem vist en el seu tractament amb Aliança Catalana, però també amb Vox, fins i tot amb el PP, amb l'Albiol. Recordo que van fer una campanya criticant-lo pel tema de l'arbre de Nadal que va muntar a Badalona. També ho fan amb Donald Trump. Vull dir, des del meu punt de vista, és vergonyós que una televisió pública que ens costa tants diners a tots els catalans es dediqui a fer propaganda política. Però no ho fan amb el PSOE com si el PSOE fossin més bons, no, diguéssim. Amb el PSOE no s'hi atreveixen, no de ficar-s'hi. És que al final, si no recordo malament,
els últims acords que van arribar als principals partits de Catalunya ja es va incorporar a les persones recomanades, entre cometes, dels socialistes a dins de la Corpo. Per tant, sí, és normal. A TV3 no acostumen a mossegar la mà que els dona de menjar. Exacte. I vosaltres, a l'Aliança Catalana, li doneu suport o sou totalment neutres? No, és que nosaltres no donem suport a cap partit. Vull dir, nosaltres, és el que et deia abans, seguim la premissa que es tracta d'explicar-li coses a la gent, una part de la realitat que també podem abarcar, perquè al final, sense tenir subvencions, doncs també tenim el múscul a la redacció que tenim, però nosaltres oferim als nostres lectors coses que passen i llavors ells que aprenguin, que arribin a les conclusions que hagin d'arribar, però nosaltres ni defensem ni deixem de defensar les opcions polítiques en concret. Exacte. I així de la política més actual, què en penses de... més actual, vull dir més superrecent, què en penses del show Puigdemont que ha passat aquesta setmana passada? Dic show Puigdemont per entendre'ns, perquè per un serà un show, per altres no... Sí, no, és un show. Una performance va ser el que després cadascú la pot interpretar com vulgui. Exacte, sí. Objectivament va ser una performance, va ser un show. Després és això, la interpretes com cadascú com vulgui. Però, clar, va ser l'operació Gàbia, tot plegat. Al final, és un show en el moment que aquest senyor diu que assistirà a la investidura de Salvador Illa i després s'escapa, fuig un altre cop i no assisteix a la investidura de Salvador Illa. Ells van dir que no, que tornaria. No, va dir textualment assistiré a la investidura de Salvador Illa i no hi va assistir. Llavors, clar, amb tot el que va passar, ja dic, amb l'operació Gàbia, rumors de si s'havia amagat al Parlament o no, després que sí, havien de detenir el Jordi Turull, el secretari general de Junts, va ser una jornada esperpèntica. Al final jo em quedo amb aquest resum. Carles Puigdemont va mentir una vegada més als seus votants i als seus seguidors, que alguns encara els convenç, cada cop són menys, però alguns els va convèncer i al final ja està. Però sí, clarament va ser un show i ara ha tornat a Waterloo i ara veurem què passa en un futur, perquè al final Junts s'haurà de plantejar una frase que diem molt a la redacció, què vol ser de gran, no? Si seguís sent el partit de Puigdemont, que recordem que va dir que si no era investit president deixaria la política activa. De moment sembla que això no hagi de passar, vull dir que sumarem una mentida més al currículum de l'expresident de la Generalitat. Doncs tu i Notícies penseu que el procés ha sigut un fatídic per Catalunya, el procés en general? Sí, i repeteixo una mica el que he dit abans. Jo crec que ha estat desastrós per Catalunya el procés. Ha deixat de ser una opinió per començar a ser una obvietat. En tema d'energies renovables també estem a la part baixa de tota aquesta qüestió. La sanitat va com va, l'economia va com va, el tema de la industrialització ni hi és ni se l'espera. És que vas mirant les diferents qüestions importants de les quals té competència la Generalitat i tot ha estat un desastre i això al final és fruit de 10 anys de no fer política. I l'exemple més clar és amb el tema de la sequera, no? Sabies que hi havia aquesta possibilitat perquè als 2000 i alguna cosa ja hi va haver una sequera i amb tots aquests anys hem anat parlant de procés i no s'havien fet ni desalinitzadores, jo tampoc soc expert, vull dir, no sé el que s'ha de fer, però és evident que no han fet res. Llavors, jo crec que el tema de la sequera és l'exemple clar de com el procés ha paralitzat Catalunya durant 10 anys i que ara estem pagant totes les conseqüències. Tu, Arnau, també ets presentador del podcast de la Catalunya Woke. Correcte. Com va sorgir el vostre podcast? Que en pocs mesos, per ser un podcast en català, ha tingut molt èxit. Com va sorgir i això, com el definiries també? Al final, la idea ve del Guillem. El Guillem, un dels tres que fa el programa, va ser ella. Ens plantejàvem fer un podcast. I primer la idea era fer un podcast de tertúlia política.
però per no caure en un toston rotllo la tertúlia proscrita, doncs va sorgir la idea que la va tenir el Guillem de fer un programa així, a mi no m'agrada dir humorístic, és més desenfadat, que és un adjectiu perfecte. Quan no saps fer humor, doncs dius que és desenfadat, o satíric almenys, per fer una mica de conya, sobre això. Ens trobàvem que pràcticament cada dia, hi havia una notícia delirant a nivell ideològic a Catalunya. I vam veure que hi havia recorregut i ens vam sorprendre moltíssim. De fet, encara ens costa fer-nos la idea del boom que ha tingut el programa, perquè crec que a Twitter són més de 8.000 seguidors i tenim una mitjana, ara hem fet parada per l'estiu, que tornarem al setembre, i tenim una mitjana, no recordo, però no sé si 4 o 5.000 espectadors, o oients fidels, ja estabilitzat, que són uns números que evidentment no són res de l'altre món, però que tenint en compte que és un target molt determinat, parles de política i això, nosaltres estem encantats amb la resposta que ha tingut tot el podcast i el perfil de Twitter, i ens anima a seguir, per això al setembre seguirem. I perquè una pregunta que feu als vostres convidats, tu com definiries el woke, el wokeisme, que ara se'n parla tant i està a la boca de tothom? Com el definiries tu, el concepte woke? Crec que ho vam arribar a dir en algun programa. Hi ha molta gent que jo crec que no acaba d'afinar molt bé la definició, perquè al final és com aquelles coses, és com progre o fatxa, són conceptes d'aquests que al final s'utilitzen una mica a l'engròs, però jo sempre he considerat que woke no és el mateix que ser d'esquerres. O sigui, woke és un pas més. És, de fet, fins i tot trair bona part del que hauria de ser d'esquerres i fixar-se en aquestes lluites identitàries i que per molts es poden considerar secundàries, i obviar una mica el que hauria de defensar l'esquerra, i és això, dir que és racisme que en un poble de 3.000 habitants pintin a un senyor per fer de Baltasar. Clar, són coses que dius, ostres, o sigui, és com el doble tirabuixó que ha fet l'esquerra fins a anar amb uns postulats que realment costen d'entendre. Al final això és copiar una mica les lluites identitàries dels Estats Units, com si la realitat social i política aquí fos la mateixa, i com diu el meme, sale mal. Doncs una mica el 12 de maig es va veure que no els va acabar de sortir bé aquests partits que es fixen en unes coses que al final tampoc és ben bé el que crec que hauria de defensar l'esquerra. Sí, hi ha molta gent d'esquerres que critica molt aquest moviment. Jo vaig entrevistar la Carmen Domingo, que és una noia que ha fet llibres feministes i això, i que va fer el llibre Cancelados, i que es carrega tota l'ideologia woke, vull dir... És que, clar, al final, un exemple clar és també tot el tema del transactivisme, ha arribat un punt, ara ho hem vist als Jocs Olímpics, suposats feministes o suposades feministes defensant que una persona amb cromosomes XY, per tant un home biològic, pugui competir en categoria femenina, I, clar, són coses que al final és l'exemple clar d'abandonar la lluita feminista, que hauria de ser defensar les dones per acabar defensant homes biològics. És una mica delirant, la veritat. I també una altra pregunta que feu al vostre programa, que feu home i dona més woke de Catalunya o només el personatge més woke? Fem el personatge, però n'hi ha per tots, vull dir, a veure, per mi el personatge més woke de Catalunya és clarament Basha Changue, l'exdiputada ja de la CUP. Recordem que és una senyora que va dir que s'havien de prohibir els gegants perquè fomentaven el colonialisme. Va dir que s'havia de fer un debat de país per decidir si s'havia de prohibir la vanera del meu avi. Vull dir, estem parlant que dèiem, que això teòricament no és ser d'esquerres, és defensar coses que són completament delirants quan el meu avi no parla directament de la colonialització i que els gegants que són negres, per exemple, el negrito de Tarragona, porta al braç la carta que queda lliure, com si diguéssim, de l'esclavitud.
Baixa Changue jo crec que és clarament el personatge woke de Catalunya i, per tant, la dona més woke de Catalunya. I l'home més woke, jo crec, Quim, que és Ricard Ostrell. Ricard Ostrell. Sí, m'ho vas dir l'altre cop, però... Sí, m'ho vas dir l'altre cop, però jo no li acabo de veure tant. Jo el veig més progrés normal. Tu mires els continguts històrics del Planta Baixa i del Col·lapse i és increïble. O sigui, és increïble. Vull dir, totes aquestes, parlant clar, merdes, no?, d'això dels baldassars pintats i tot això, hosti, li donen altaveu absolutament a tot. És delirant. Ara el Planta Baixa se l'ha empatat de TV3, farà programa, crec que el Grasset, i el Col·lapse de moment continua, però és el clar exemple del wokisme als mitjans de comunicació, sens dubte, Ricard Ostrell. Però això és una mostra que, per exemple, tampoc va gaire lligat amb la persona obrera, no? Perquè l'Ostrell és un director de la... no sé com es diu, a la seva... La Manchester. De la Manchester, no? Vull dir que és un tio que també està ficant el nas a tot arreu i això, però que li convé pel que sigui, no? Portar tot, anar a la mà de tot això. La seva productora trinca més de 5 milions d'euros anuals, de la Corpo, que un dia de la Corpo volem dir dels diners de tots que treballem i paguem impostos. Sí, no, perquè és que al final això ja no es tracta d'un tema de poder adquisitiu i tal, és un tema de complexe ideològic i sentir-se aquí a Catalunya ens hem de sentir els més guais, els més progres i els més woke, no? I Ricard Ostrell és el clar exemple de tot. Sí, durant 5 segons no t'he sentit. Deies que aquí a Catalunya hem de ser, no sé... Hem de ser els més guais, els més progres, els més woke. I Ricard Ostrell representa això més enllà del seu poder adquisitiu, que petit no és. Al final és un tema, jo crec, de complexament ideològic i ja està. Simplement això, sentir-se moralment superior defensant coses, com deia abans, bastant delirants. És una de les claus, aquesta superioritat moral, i veig jo molt aquesta superioritat moral. Sí. Al final és una mica això. Mira, un exemple clar d'aquesta superioritat moral va ser un tuit que va fer Puigdemont, que alguns situen a la dreta i és, bueno, que va ser, quan va coincidir amb un cap de setmana que van fer el Vida 24 a Madrid, el congrés aquell de Vox, que van assistir Milei, la Meloni per videoconferència, la Marine Le Pen i tal, i el mateix cap de setmana es feia una manifestació a Barcelona per Palestina, que es va cridar el lema aquest de des del riu fins al mar i tota la pesca, no? I Puigdemont va fer un tuit dient la diferència entre Madrid i Catalunya, no? Mentre a Madrid s'uneix l'extrema dreta, aquí hi ha manifestacions pels drets humans, que no acabo d'entendre quins drets humans es defensa amb el lema des del riu fins al mar, que al final representa el genocidi de la ciutat i de l'estat d'Israel, però va dir això, que mentre a Madrid l'extrema dreta, aquí a Catalunya, doncs el tema dels drets humans i tal. És sempre aquesta superioritat moral, sobretot en el cas del processisme respecte a Espanya, no? Allò de dir, nosaltres som moralment superiors. Això passa molt a Catalunya, que els independentistes ens hem cregut sempre molt superiors moralment a Espanya, en tot, i això és un problema, perquè en tot cas som diferents, però no superiors. És que al final, a veure, d'independentistes n'hi ha com a tots els espais polítics, n'hi ha molts, però sí que hi ha una part de l'independentisme que sempre ha tingut aquesta superioritat moral respecte als espanyols, dit així despectivament, com els agrada dir-ho. Sí, perquè tu ara ja no ets independentista, no, Arnau, o què? No. No passa res per dir-ho, respecto. No, clar que no. Respecto profundament, que cadascú pensi el que vulguis, i hi ha gent que creu que una Catalunya independent seria molt millor i més pròspera i tal, però tu mires la realitat, ets pragmàtic i, a veure, un país independent amb Joan Ignasi Salenas, Aurores Madaules i Rubens Wagenberg al capdavant, doncs molta sort amb això. Però tot i així sí que defenses la llengua, però vull dir... Sí. No, per això sí que és important la catalanitat. Aquí a vegades es confonen els conceptes. Vull dir, sembla que si ja no ets independentista ets automàticament un nyordo, un no sé què, anticatalà, no? Vull dir, nosaltres fem el diari en català, també tenim la versió en castellà,
però nosaltres defensem les coses que defensem al diari, o que expliquem al diari, les expliquem des d'una catalanitat evident. Llavors, sí, una cosa no té res a veure amb l'altra. Però el Guillem i l'altre noi del podcast, ells sí que ho són d'independentistes, no? Ostres, no ho sé, perquè és que realment parlem poc, d'aquest tema. No ho sé. Ja passaran pel canal, ja els diré que passi pel canal Jo crec que el Carles sí que ho és, no? Sí? Crec que sí que ho és. Jo crec que sí. Però no militava a Junts, no? Va estar al PDeCAT. Al PDeCAT. PDeCAT no era indep, o...? Sí. No, però el PDeCAT... Bueno, és que el PDeCAT ha anat també amb el poc temps de vida, va anar tenint una mica de tot. Però clar, al final ja era el peix al cova, no? Del que vau entrevistar també. Se me'n van els noms del jove. El Roger Montañola. El Roger Montañola, sí. Sí. Però al final el peix al cova no és tan diferent al que està fent Esquerra i Junts al Congrés, eh? Ah, no, 100%. Ho fan malament, perquè el Pujol això ho sabia fer millor, però al final és una mica el mateix, que és, en el cas del processisme, és amenaçar amb una independència que no es creuen ni ells per aconseguir beneficis personals com un grup parlamentari propi al Congrés i històries per l'estil. No, ho fan hipòcritament, no? Ho fan igual, però sense dir-ho, no? I que encara fa més ràbia, no? Aquesta hipocresia que porta sobre l'esquerra, no? Després les eleccions passa el que passa. Sí, està passant factura perquè ja no cola. Sí, no, és que està claríssim i bueno, és el que és. I creus que aquesta hegemonia cultural woke a Catalunya s'ha instaurat bastant, doncs, amb més o menys incidència segons el personal de torn? Creus que s'ha instal·lat una miqueta ja, inconscientment, s'ha inoculat una miqueta al nostre cerebel, aquesta ideologia woke, aquest postmodern, una miqueta, aquesta falsa solidaritat? Sí, no, és que et diré que una miqueta no, però és que clar, si tu tens el principal altaveu mediàtic de Catalunya, que és TV3, pujat al carro del wokeisme, doncs clar, és evident que això vagi entrant a la gent. Per sort, a Catalunya, cada vegada més, i amb el pas dels anys, perquè les tecnologies també així ho permeten, doncs hi ha més espais de llibertat on aquesta empremta woke doncs no hi és tant i hi ha una gent, cada vegada crec que hi ha més gent que està despertant una mica d'aquest deliri, no? Sí, es nota amb el llenguatge una miqueta, no? La paraula nouvingut, paraules així que se'ns podrien acudir només als catalans, no? Nouvingut. Persones racialitzades, sí, n'hi ha unes quantes. Sí, però nouvingut t'hi pares a pensar i penses, i quan paren de ser nouvinguts, no? Si ja porten un temps aquí, ja no són nouvinguts, no? Sí, és que no passa res. Al final hi ha unes paraules, que és estranger o immigrant o d'això, i al final també saps què passa? Que aquesta gent que acusa tant d'altaveu d'extrema dreta i de fer-li joc a l'extrema dreta, al final acaben projectant els seus complexes. I ells, inconscientment, si dius immigrant, ells ho veuen com una cosa despectiva i no és una paraula despectiva, no és un concepte despectiu, és una persona que arriba d'un altre lloc, no? I és immigrant i ja està. L'altre dia es va veure amb el compte de Twitter aquest que ha aparegut, que és l'apunyalòmetre, que fa... No sé si el tens controlat. És un compte que recull els apunyalaments que hi ha a Catalunya i fa un rànquing a la població i si hi ha hagut ferit o hi ha hagut mort. És l'única informació que donen, no? I l'altre dia hi va haver com una campanya en contra d'aquest compte perquè compren el marc mental de l'extrema dreta i no sé què, no sé quantos, i des del compte oficial aquest de l'apunyalòmetre deien, però si nosaltres no diem ni la nacionalitat ni res, només diem la localitat on s'ha produït el succés i si hi ha hagut un ferit o si hi ha hagut un mort. I ja està, no? Però ja a l'esquerra, que si compres el marc mental i no sé quines històries, que al final, per sort, cada cop ho compra menys gent, això. El tuit del Manel Vidal que t'he passat fa un moment perquè el comentéssim i el posaré aquí. Què en penses d'aquest tuit que diu això, que lo woke, els senyorets catalans de 50 anys que s'han apoderat d'aquest terme? Què en penses d'aquest tuit? A mi em fa la sensació, diré una cosa, em fa la sensació que quan vam idear el podcast de la Catalunya Woke no estava tan extès aquest terme. L'únic que en els últims mesos com que s'ha anat utilitzant molt.
I sí que és veritat, jo estic d'acord que hi ha gent que com passa, el que et deia abans, com passa amb el concepte feixista o extrema dreta i tot això, hi ha gent que ha acabat fent-lo servir una mica de comodí per explicar, per definir el que ell creu. Llavors sí que potser hi ha una part de gent que ara utilitza woke com a sinònim d'esquerra o de progre i tal, que amb progre podríem arribar encara amb un d'això. Però sí que ha passat, que ara hi ha gent que utilitza molt woke. Nosaltres tenim el nom del programa, evidentment no el canviarem, però ja et dic que quan vam idear el programa, que va ser finals de l'any passat, perquè el programa crec que el comencem al febrer o una cosa així, a mi no em feia la sensació que el terme estigués tan extès a Catalunya. No. Però, mira, al final ha anat quallant i sí que hi ha gent que l'utilitza una mica a la babalà, però al final que cadascú, inclús el Manel Vidal, donin la seva opinió i ja està bé. I ja parlant del Manel Vidal, creus que La Sotana, per exemple, no ho saben però són un podcast de tendència woke? Sí, jo crec que sigui fins a cert punt. Al final ells no fan política, però no deixen de formar part de l'establishment mediàtic català, tot i que té molt de mèrit el que han fet de crear un espai fora dels mitjans, totalment autogestionat i tal, i que al final és el podcast més escoltat en català. Vaja, potser ara m'equivoco, però que té molt de mèrit el que han fet, i jo crec que sí, que tenen aquest punt. Jo ara mateix, mira, jo ara no escolto La Sotana, jo l'he escoltat molt, La Sotana, a BTV i això, però em van passar un tall que tenien de convidada a una futbolista, una jugadora de futbol, i va sortir el tema dels homes biològics que han transicionat i que volen participar en competicions esportives femenines. I era curiós com van passar molt de puntetes sobre el tema, van intentar no ficar-se en cap jardinet, i em va semblar curiós que un programa que són clarament desacomplexats i que cada vegada la diuen més grossa i tal, i que endavant, que evidentment que aquesta és la gràcia d'aquest tipus de programes, però vaig trobar curiós que en aquest tema, com que saben que en aquesta Catalunya woke nostrada doncs és un tema espinós, doncs van passar de puntetes i ho vaig trobar curiós. Bueno, l'altre tema espinós seria la immigració, no? Són els dos temes que són temes que hi passen de puntetes, no? Que són temes que no s'hi ceben, no, diguéssim. Sí, a veure, ja et dic, jo fa molt de temps que no escolto La Sotana i no sé, i al final tampoc és un programa de política, llavors també entenc que no parlin de certs temes, però sí que és veritat que a Catalunya tema seguretat, immigració i tema trans són els 3 temes espinosos que et jugues, com facis un pas en fals, et jugues una cancel·lació així d'avui per demà. I l'altre podcast que està bastant de moda per la gent més jove és La Rebassada, que jo els escolto a vegades per saber quin tant n'aporten i això. I un dia vaig sentir que us esmentaven, òbviament, dient, no d'una manera positiva per a vosaltres, dient, sí, la Catalunya woke, doncs no sé ben bé què van dir, hauria de trobar el tall. Penses que també és un podcast de tendència totalment woke o no els has escoltat mai? No, és que no els he escoltat mai, la veritat. He escoltat un cop un tall que es va fer viral, que tenien d'entrevistats a l'Eulàlia Reguant i el Xavier Pellicer, crec que era de la CUP, que els feien com un test i els fotien bastant a caldo i tal. És l'únic que he escoltat, vull dir que no et sabria dir, però sí que algun cop em surten, a la pestanya del Partu, em surten alguns tuits d'un dels presentadors, que és el Lesan, no sé com es diu de nom. I sí, home, evidentment, formen part d'aquest ecosistema woke. El programa, ja et dic, no ho sé perquè no l'he escoltat, i tampoc no sé si nosaltres no parlarem d'ells. A veure, al final la gràcia de tot plegat és que cadascú pugui fer un programa distès i fotent conya amunt i avall i ja està. Jo crec que tampoc no cal ser extremadament transcendents amb continguts que són entreteniment pur i dur, no? Llavors, endavant amb tot. I vosaltres no teniu por, o heu sigut ja mai cancel·lats, ja allò de veritat, o encara no? Us han cancel·lat ja fort en algun moment, personalment, o el podcast? Sí, a veure, el podcast com a tal, a veure, sí que hi ha gent que fot a parir el podcast per xarxes socials, que fins a cert punt és normal, perquè les xarxes socials al final també és una mica això.
A nivell personal, jo puc parlar per mi, però jo sí que he patit aquestes campanyes de cancel·lació, de gent que conec, no? Que si feixista, que si no sé què, que si no sé quantos, que bé, que al final te n'adones de com funciona, no? Això que al final molta gent que s'omple la boca de democràcia i de llibertat d'expressió i tal, quan dius una cosa que no els agrada, doncs ràpidament cancel·len. Llavors, quan evidentment tu pots tenir qualsevol tipus d'opinió. Jo entenc que cancel·lin algú que tingui... Si ara dius hem de sortir a matar no sé qui i tal, doncs home, doncs és normal que et cancel·lin, no? Però arribat un punt que tu simplement dius que ha augmentat la delinqüència a Catalunya, que és un fet objectiu, i ja ets feixista. O dius que la meitat dels reclusos a les presons catalanes són estrangers, ja feixista. Dius, són les dades, que en tot cas les dades ara són feixistes també, no? Llavors, és una mica, en aquest sentit, jo sí que n'he patit insults i tot el rotllo, però al final l'Ignasi Voltó, a l'Spanish Libertari, em va venir un dia i ens ho va dir. Diu, al final només cancel·len a qui poden cancel·lar. Si tu te la sua... I al final estem una mica en aquest punt, no? Jo que hi hagi gent que conec de fa anys que ara em digui, quina decepció, t'has tornat un feixista i tal, doncs em sembla molt bé que pensis això, tampoc esperava massa més d'aquesta gent i ja està. Jo, si tinc relació amb algú que pensa, per dir algú, que els homes poden competir en competicions femenines, no? El cas que parlàvem abans, ho trobo una injustícia, però jo no deixaré de parlar amb algú perquè pensi diferent a mi ni que ho trobi, que pugui pensar una barrabassada, no? Llavors, al final, una mica més de llibertat, sempre jo entenc que hi hagi uns límits. Si tu comences a reclamar que es facin coses fora del Codi Penal, no? Allò que puc entendre que sigui lògica una certa campanya de cancel·lació, però quan tu simplement dius la teva opinió o dones dades objectives i intentin cancel·lar, el problema el té la persona que t'intenta cancel·lar i no tu. Sí, és que tots aquests woke més, diguéssim, més woke, ho senten més, no se n'adonen, però estan com una religió laica a vegades, O sigui, tenen uns dogmes i van a mort amb això i... Sí, és això, és el amb mi o contra mi en estat pur, és increïble i si et surts una mica de la ratlla ja ets automàticament extrema dreta. En aquest sentit, l'Octavio Cortés, un bon amic, col·laborador de l'E-Notícies i que va venir també al podcast i tal. Aquell gros, no? Que és gros. Sí, de Mallorca. Un dia ho explicava bé, que si Mussolini aixequés el cap i veiés que l'han posat de companys de partit, gent com la J.K. Rowling o companyia, potser tornaria a cotxar el cap, no? Perquè avui en dia ja hi ha tanta gent al bàndol feixista i d'extrema dreta i tal, que al final el que han fet és una mica perdre el sentit. Quan pràcticament tot és extrema dreta, res és extrema dreta. Llavors, si algun dia apareix una extrema dreta de debò, potser aquell dia s'espantaran. Sí, no sé, hi ha coses molt personals que s'han portat a la política, no? I després la política acaba sent massa personal, no? No sé si m'explico. Sí, però després, jo, per exemple, he patit cancel·lació de gent que després ha fet la vista grossa amb gent que coneix que ha maltractat la seva parella. Vull dir que al final allò personal és polític, però depèn de com faig la vista grossa i aquí seguim tirant endavant, Vull dir que... Fan molta gràcia els cancel·ladors cancel·lats, Sí. Això també passa, no? Però al final és això, i al final hi ha molta hipocresia i al final quan tu vols anar molt de pur per la vida és complicat perquè tothom alguna vegada té alguna coseta que dius, bueno, és una contradicció important. Llavors, fa gràcia que aquests que tenen contradiccions flagrants es dediquin a exigir puresa a la resta, no? Però, escolta'm, és el que dic, que cadascú faci el que cregui convenient i endavant amb tot. A vosaltres no us pararà ningú, no? O sigui, a vegades no teniu... Penseu, hòstia, potser podríem tirar per un lloc més conservador en el sentit de no ficar-vos en jardins parlant de segons quins temes, no? Vosaltres seguireu a la vostra línia, m'imagino, no? Amb el podcast, evidentment, perquè al final és un espai. Sí, vull dir, amb el diari és diferent, perquè al final el diari, les notícies vol ser un diari d'informació i sí, és d'interpretació i tal, però
però sempre des d'una visió més seriosa. El podcast, doncs, com que és una mica... Hi ha gent que ens diu és que sou molt cunyats, però és que al final quin podcast no és cunyat? Al final tot és gent parlant com si estiguessin a la barra del bar, no? Llavors... Sí, no, i penses, homes, a la sotana també tots són homes. Vull dir, sí, que si anem mirant i que al final que les dones també poden ser cunyades, vull dir que al final... Ja, però bueno, es fa l'unga-unga. Sí, lo dels senyoros i tot això, no? Però és que al final, fins i tot els podcasts així, amb presentadores femenines i tal, al final tots són, la majoria de podcasts, per no dir tots, hi ha els que són més seriosos, no? Que són així més de divulgació i tal, però els podcasts d'entreteniment, al final tots són com si estigués gent parlant a la barra del bar. Llavors sí, en cert fots una patinada i tal, però... És normal. Al final sí, tots cunyadegem, tots els que fem un podcast d'entreteniment, tots tenim el nostre punt de cunyat. No, i a més, quan hi és una tertúlia distesa, no, diguéssim, és normal, doncs, el que dius tu, que puguis relliscar o que diguis una cosa que no te l'havies pensat del tot bé, no l'havies analitzat del tot bé, no? Al final, si li vols... Sí, té aquest punt i ja està, i la gent això s'ha d'aprendre, la gent s'ha d'aprendre menys a pit coses que estan en un context d'entreteniment o d'humor o de sàtira, no? Al final és una mica això. Sí, i ja per acabar, Arnau, perquè sé que tens molta feina ara a l'estiu perquè tens molta gent de vacances i tot això. Tu com veus aquest nou govern d'Illa realment? Creus que espanyolitzarà Catalunya? Creus que... Quin punt de vista en tens tu? Aquí jo crec que hem de partir de la base que venim d'un govern absolutament nefast. Llavors, clar, qualsevol cosa nova que se'ns plantegi ja sembla bona. Llavors, clar, venim de Gemma Ubasart, de Joan Ignasi Elena, de Carles Campuzano. Per tant, així de bones a primeres han agafat certs perfils que en bona part doncs, poden fer bona feina, ja ho veurem. Al final sí que hi ha coses a criticar, però també hem de deixar una mica un temps, no? A veure com evolucionen. Això que comentes d'espanyolitzar, que és un argument que s'ha utilitzat molt per criticar el govern d'Illa. Però clar, l'ús del català, per exemple, està en els seus mínims històrics, després de 10 anys de govern processista. Llavors, clar, ahir li fotien a caldo la nova consellera de Feminisme perquè tenia l'avió en castellà. Clar, si això vol dir espanyolitzar Catalunya, no ho sé. Al final, si ells creuen, si aquesta gent creu que el PSOE, que el PSC espanyolitzarà Catalunya, al final el PSC també és el que ha guanyat les eleccions. Vull dir que al final potser és una conseqüència del que ja hi ha actualment, no ho sé. I que al final, no ho sé, ja veurem, ja veurem cap on tira. Jo tinc una mica d'esperances que sembla que serà un govern que per fi gestionarà i que ja tocava que a la Generalitat hi hagués algú disposat a gestionar i que no siguin nefastos com els anteriors. Un exemple és el del Ramon Espadaler, que estarà a Justícia. I clar, Ramon Espadaler, tota la vida vivint a la política i tal, i és veritat, perquè porta tota la vida vivint a la política, però Justícia la portava la Gemma Ubasart, que té els funcionaris de presons, tenia ja per sort, emprenyadíssims perquè es juguen la vida quan van a treballar, perquè cada cop reben més agressions per part de reclusos i la Gemma Ubasart doncs passava absolutament d'ells i seguia impulsant aquestes polítiques bonistes, que sembla que importessin més els drets dels reclusos que els dels treballadors. Els reclusos, recordem que són delinqüents condemnats. I clar, ara hi haurà l'Espadaler, que pot ser que simplement faci el que no feia Ubasart, que és escoltar les demandes dels treballadors. Llavors, donem un vot de confiança, allò que diuen dels 100 dies, no crec que durem tant donant-li confiança, perquè es tracta de fiscalitzar el poder sempre, però portem uns dies només de govern i posar-se la tirita abans de la ferida, doncs ja hi haurà temps de criticar tot el criticable, que segur que fan coses malament, com tots els governs. Jo sé que gaire pitjor no pot anar, però a mi gent com el Salvador Illa, Collboni, Pedro Sánchez, o
Hòstia, em costa molt refiar-me d'aquesta gent. Gent que vendria la seva mare i el PSOE per mi és el partit del règim i em costa, Però no sé. A veure, el partit del règim al final són tots una miqueta, no? Són tots una miqueta. Jo també et diré que jo veig una mica diferent, ara que deies Salvador Illa, Jaume Collboni i Pedro Sánchez. Jo veig a Collboni i Illa un pèl diferents, a Pedro Sánchez. Això sí que és veritat. I amb el Collboni una mica passava el mateix que ha passat amb la Generalitat. Barcelona venia de l'era Colau, que sí que és veritat que el Collboni també en va formar part, però clar, és allò que per poques coses que arreglis una mica o que facis que es freni la degradació ja es veu una victòria, més que una victòria, una millora, no? Llavors, a veure com va el govern de Salvador Illa. Aviam. Doncs, bueno, Arnau, ho anem deixant aquí, que portem gairebé una hora, tio. Moltes gràcies, d'acord, per la teva estoneta. Molta sort al diari i al... És nou podcast, també, però encara sembla que porteu molt, però que continueu fort amb el podcast. Què tornareu al setembre? Al setembre, no et sabria dir el dia concret, però sí, al setembre tornarem perquè tenim ja un munt de temes. Tinc una llista de coses que han anat passant a l'estiu i que tenim allí acumulades que volem comentar amb la nostra tribu, això que diem de la nostra tribu, que també és un concepte molt woke. I això, al setembre tornarem i amb més força que mai. No, jo recomano també que se'l miri gent, doncs, que tant fa la seva ideologia política, no? Que s'ho miri i que s'ho passi bé i que després se'n tregui les conclusions, no? Perquè si vas ja amb el prejudici, és com... Jo em puc mirar la sultana i la rebaixada i m'ho passo bé i en moltes coses no hi estic d'acord, no sé si m'explico. També us puc mirar a vosaltres que en moltes coses no hi estic d'acord també, en temes nacionals i això potser, i altres temes potser també, però tant fa i l'important és, no sé, no? Que ens entenguem una miqueta més tots, sí o no? Sí. De fet, tinc un col·lega... Sí, no, però és que és així. No dic parlar de bon rotllo, No, però és que és així. Mira, jo tinc un col·lega que el vaig trobar aquest estiu i vam parlar del podcast per primera vegada. I em va dir, sou uns cunyaos de l'hòstia, ideològicament no estic d'acord amb absolutament res del que dieu, però ric molt amb el vostre programa. Si al final es tracta una mica d'això, de passar una bona estona, estaràs més o menys d'acord, però com deia el Milei, viva la libertad carajo, saps? Que cadascú faci el que vulgui i més quan és una cosa per passar-ho bé. No, però sobretot us enrieu del concepte woke i de tot el que deriva i que el woke no és justament no és gens ni d'esquerres ni de dretes tampoc, vull dir, és molt aquest concepte d'aquesta deriva woke, no? Diguéssim, de tot el que comporta, no? Hi ha moltíssima gent d'esquerres que veu delirant denunciar ajuntaments perquè pinten el Baltasar o que homes participin en competicions femenines. Que és que hi ha molta gent d'esquerres que critica el wokeisme, saps? Llavors, sí, al final... Els que s'atreveixen públicament ho fan, els altres no s'hi atreveixen. Clar, és que hi ha aquestes campanyes de cancel·lació que jo entenc que hi ha molta gent que al final també és una cosa que ens ha agradat del podcast, no? Que molta gent ens ha anat dient, hosti, que bé que surti algú donar la cara i explicar aquestes coses en el panorama mediàtic català, no? Llavors, això també t'anima una mica a seguir, veure gent que molts tenen un pseudònim i una foto de saber què el d'això, que et diuen, ostres, gràcies per explicar el que pensem molts i que ningú s'atreveix a fer, no? Llavors, això sempre és d'agrair. I tant, Arnau. Doncs Arnau, d'acord, una abraçada i que acabis de passar un bon estiu, encara que estigui treballant, i ens anem veient, d'acord? Perfecte, moltes gràcies i un plaer ser aquí. Una abraçada. Vinga, tio. Adéu.